En el marc de la celebració del centenari de la seva Constitució, la Cambra de Comerç de Tortosa ha impulsat un projecte conjuntament amb l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer de les Terres de l'Ebre amb l'objectiu de motivar la solidaritat del teixit empresarial i aconseguir recursos per al desenvolupament de les activitats realitzades per l'associació. De fet, la seva presidenta, Anna Algueró, ha explicat que actualment els tallers d'estimulació cognitiva que formen part del tractament d'aquests malalts estan plens i que el seu objectiu és aconseguir el finançament necessari per arribar allà on hi hagi demanda. Algueró ha explicat que quan es va posar en marxa l'associació ara fa 14 anys, el que es feia era informar i formar els familiars que acudien en busca d'ajuda, però des de fa 4 anys desenvolupen tallers d'estimulació cognitiva, un tractament que es considera de vital importància per als malalts d'Alzheimer que es troben en una fase inicial mitja. Aquests tallers estan pensats per un grup de 8-10 malalts, una xifra que en el cas de Tortosa se sobrepassa considerablement amb un total de 15 persones. Algueró ha apuntat que l'associació necessita finançament per desdoblar el taller de Tortosa, però també per arribar a totes aquelles poblacions on hi ha demanda, ja que fins ara només s'han pogut fer tallers a Roquetes i l'Ametlla de Mar. Hi ha llocs on hi ha un volum de malalts important que podrien gaudir d'aquests tallers i que no podem fer perquè no hi podem arribar. Jo no voldria tancar les portes a ningú, no vull tindre llistes d'espera per als tallers, principalment perquè els malalts d'Alzheimer no poden esperar molt. Tot el que s'ha perdut ja no es pot recuperar. O sigui, el malalt d'Alzheimer l'hem d'agafar quan encara és conscient, ell és conscient de malaltia, ell pot col·laborar en la seva, entre cometes, rehabilitació. La feina de l'associació és donar respostes, ajudar la gent. Aquestes respostes, quan la gent a vegades demana ajuda, és que ja no pot més. Aquestes respostes han de ser immediates. No podem estar pensant en la subvenció, si me la donaran, si no, si estan retallen, si estan augmenten. Necessitem saber del que comptem de base per a poder, a partir d'aquí, ampliar els nostres serveis i poder arribar a tothom. Per la seva banda, el president de la Cambra de Comerç de Tortosa, José Luis Mora, ha fet una crida a la solidaritat i la responsabilitat social del teixit empresarial i ha recordat que també s'hi poden sumar totes aquelles persones que hi vulguen col·laborar. Que és un acte de responsabilitat social, perquè tot està molt bé, som empresaris, nosaltres des de la Cambra hem de defensar els interessos de l'empresa, les empreses tenen que funcionar i tenen que ser competitives i bueno, estem tot l'any en això, no? Però també les empreses tenim que tindre responsabilitat social perquè estem vivint en un territori que, com a tot arreu, doncs hi ha problemes greus de gent que estan en dificultats de salut. És clau per a que els propis empresaris ens sentiguéssim bé en nosaltres mateixos, sentiguéssim que una part dels beneficis que nosaltres estem aconseguint en una gran part gràcies al territori que estem treballant, una part també té que tornar a la societat en solidaritat, diguéssim, de cara als la gent que ho necessita. Les primeres empreses i institucions que s'han adherit al projecte són la pròpia Cambra de Comerç de Tortosa, IFSA, Plàstics Castellà, Sebastià Assessors, Joieria Ramoncita, Joieria Ferrer, Vallespí Camiseria i Mora Botigues de Moda.